està molt clar per posicionar-se. Va molt lligat al Instagram, Facebook, Pinterest, la web i el Google Business. Va molt lligat. Són 5 coses que Google lliga molt. Fútbol, provar-se unes botes noves, fer un vídeo en el qual prova, xuta, pues aquestes bambes no m'agraden per això, o m'agraden per això, el disseny és maco, el preu és excessiu per la qualitat de bambes que hi ha, una mica crític de material de futbol que sap de futbol. Saps què vull dir? No molt bé, Coses de la seva edat. Pues he anat a veure aquesta pel·lícula, és un rotllo, queixar-te quan vas al cinema aquí a Carlemany, agafar i fer una crítica de les palomites, estan passades i molt salades. Saps? Pues jo de criticar empreses jo no som molt partidari, perquè el dia de demà potser necessito una feina i resulta que l'amo del cines és l'amo de l'empresa que volen de treballar. No, però el fet de donar no criticar el cinema Carlemany, sino el fet de dir las cosas porque no pueden cambiar, ¿no? Porque solo hay dulces y saladas.